Un equip de Canal Terres de l'Ebre ha estat des de primera hora al centre de Tortosa, des d'on per primera vegada hem realitzat una connexió en directe des de plató, des del magazín L'Ebre al dia per a aquesta ocasió tan especial. Però aquesta televisió també ha volgut mostrar-los l'ambient que s'ha viscut des d'altres poblacions del territori. Per exemple, a la Ràpita, on a la plaça de l'Ajuntament ha estat el punt neuràlgic de la jornada amb parades de llibres i de roses i també amb la presència d'autors destacats. Tenim 2 o 3 escriptors de la Ràpita que signen llibres, com Jacet Carrer, en el seu llibre L'espai de la innocència. També tenim a Miquel Reverter, en Cròniques d'una mar desapareguda, i també fa poc he vist a Víctor Canicio, que ha fet un poemari. Com podem veure, la Ràpita s'està capitalitzant tot el tema de la literatura ebrenca. Tenim un pentagrama o ciutat d'autors que realment d'aquí la Ràpita que està donant un impuls a la literatura ebrenca que és interessant que sigui seguida per tots els ebrencs. El llibre que s'està venent més durant tot el dia és el de Crònica d'una mar desapareguda, de Miquel Reverter, un escriptor d'aquí local, i com han sortit tots els col·legis, el que s'està venent molt pel matí també són llibres infantils.